Em sembla que els moments clau de la història del bus a la ciutat són, sobretot, ara fa 100 anys. Hem de ser conscients de que des de fa un segle Barcelona disposa de la xarxa de bus. Molt important l'impacte de la Guerra Civil, en positiu i en negatiu, per la part de destrucció, però també per la innovació social que en temps de guerra els revolucionaris van introduir, i també la modernització necessària que va venir després durant la postguerra i durant els anys 50 i 60. I, sens dubte, l'any 92, per les millores tècniques, i l'actualitat, una xarxa sostenible, adaptada i que dona servei a tota la ciutat. Per mi era bonic, perquè així a simple vista poder no es veu tan clar, però quan t'hi fixes una mica es veu tant el progrés, com d'aquells autobusos de dos pisos que devien dir portem el màxim de modern, que aquesta ciutat tingui el màxim de modern i el màxim de bonic. Fins avui dia, el servei que fan, una cosa que els nens agafen i això, que sàpiguen que no és una cosa que surt de no res, sinó que ve d'una evolució llarga. Per mi és un tema preciós de dibuixar dintre del context de la ciutat en els diferents moments. Ja. Comença tu. No, tu que ets més jove, el tens més recent. No, jo per mi era anar fins al final de la Barceloneta i en aquell restaurant que hi havia a l'Escullera, al Port de Coeli, apropar-nos el més possible fins al mar, dins del mar, i recordo els banys de Sant Sebastià, la Barceloneta i el mar. Jo recordo aquest autobús que em sembla que passava pel carrer Balmes, ara això no ho puc assegurar, però agafar-lo i de seguida anar-me a la part de davant perquè es veia una ciutat diferent, una mica des del primer pis. I me'n recordo que això em feia pensar, estàs en una gran ciutat. Esclar, a Vic no n'hi havia d'autobusos, hi havia els que venien dels pobles, però entremig no n'hi havia. I jo vaig aprendre a moure'm i quan sabia moure'm em va semblar que la ciutat era més meva. Mm-hmm. No, diguéssim, l'evolució és molt maco, eh? Passar d'aquests més antics i veure com anem millorant. I, per exemple, em feia gràcia aquí veure el lloc de control, que és un lloc que ho explica ell tan informatitzat i tan modern. Però al final el va fer molt maco, perquè al final parla dels nens que van a veure l'àvia. Que esclar, això és l'autobús, és anar a veure l'àvia, anar a veure el partit de futbol que juga el teu germà o la teva germana. Explicar lo pràctic que és, lo pràctic que resulta tenir un servei que et porta a qualsevol lloc. No hi ha puestos prohibits, pots anar tot arreu. Jo diria que és fonamental perquè és un transport de tots, és un transport democràtic, és un transport accessible i assequible, i és un transport que el fem entre tots possible. No? El bus és un mitjà de transport democràtic, ara és ecològic i és nostre i forma part de la nostra història. Té molta raó, eh? Jo que no sóc conductora, per exemple, doncs he sent molt usuària dels serveis públics i fa civilitzat, vas inclús en una altra ciutat que no és la que tens la teva i, per exemple, vas a París i aprens el metro en 2 minuts. És tan pràctic, en el fons, molt millor que agafar un altre tipus de transport. I és una manera ràpida, eficient d'anar amunt i avall, encara que no sàpigues conduir, per exemple.